no vindrà ningú més, suposa. Comencem la sessió. Són l'acte. Bé, moltes gràcies per haver acudit. Bon dia. Tinc que disculpar la presència de Toni Pérez, que més és per problemes laborals, igual que de Celia Ibáñez. El fer-ho avui és l'urgència, anem a ratificar l'urgència, però fer-ho avui és un poc perquè ens acaba el termini per a poder adherir-nos a la xarxa llibres, finalitza el divendres i ha de fer-se un treball per part del departament corresponent i entonces tienen que donar un temps prudencial per a poder fer la feina. De totes formes, comencem. Jo anem al primer punt, ratificació de l'urgència de la sessió. Si algú té alguna cosa a dir i vol intervindre, ara és el moment. Doncs passem a votar. Vots a favor? Unanimitat. Entrant ja al punt de l'ordre del dia, és proposició del regidor delegat d'Educació en relació a la sol·licitud de subvenció destinada a fer efectiva el programa de gratuïtat dels llibres de text i materials curricular dirigit a l'alumnat que cursa ensenyaments obligatoris de formació professional bàsica en els centres públics i privats concertats de la Comunitat Valenciana per al curs 2015-2016. En primer lloc, que com no ha sigut dictaminat, va ser dictaminat després de la convocatòria del plenari. Per tant, hi ha que votar la inclusió en l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió? Unanimitat. I ara, si algú vol intervindre, comença a reiniciar. Nosaltres sí que en l'informe entenem que és favorable i entenem que en certa manera les raons estan ben argumentades, evidentment, però nosaltres ja vam presentar la moció de la xarxa llibre en el seu moment i creiem que ens hem d'adherir a aquest pla per el que suposa per a les famílies. Per tant, nosaltres votarem a favor de l'adhesió. Molt bé. Algú del Partit Popular vol intervindre? Té la paraula Andrés Carull. Bon dia. Mireu, jo al llarg de la meva vida laboral he estat treballant més de 30 anys en una entitat financera, que això tenien, i teníem l'equip d'auditoria que era el que ens fiscalitzava les feines que fem. Entonces, si alguna feina la fem mal, venia i ens deia, això està mal fet, la normativa diu el que tens que fer. Nosaltres sempre argumentàvem que ho fem en bé dels clients, perquè fos més àgil el treball, perquè els clients eixiren beneficiats, però ells sempre ens argumentaven que la normativa és la normativa. Si vulgueu, canviem la normativa, però s'ha de respectar. Entonces, nosaltres des del Partit Popular no vulguem solament que els llibres foren gratis, sinó més el material escolar, el transport escolar, les motxilles, que fora tot gratuït, però d'una manera ben feta sense saltar-se ninguna normativa. Si la Generalitat és la que ha llançat aquesta proposta, que si nosaltres com els diners els tinguem, la dotació pressupostària està, doncs diré a la Generalitat que anticipi els diners i que mentre que canvia la normativa i entonces nosaltres posem la part que ens toca. Ja està. Alguna persona vol intervindre? Ricardo Requena. Bon dia. Sí, un poc com a delegat que proposo l'acord que anem a prendre avui. En primer lloc, disculpar-me perquè no vaig poder estar en la comissió d'ahir. Ens van cridar de la Secretaria Autonòmica d'Educació per a un tema del Francesc Gil, que en la propera comissió us informaré de tots els temes que hem tractat allí. Per tant, enteneu que vaig tindre que marxar d'ara per ara i l'alcalde va prendre possessió de la presidència i ell molt bé va explicar un poc el que jo ara vaig a recordar. Sabeu, fa uns mesos es va anunciar la gratuïtat dels llibres, si no la gratuïtat en aquest cas, perquè no és la gratuïtat al 100%, sinó són com a molt 200 euros, els quals no arriben per a tot el que són els llibres, però bé, parlem de la gratuïtat dels llibres. Es va comentar que més avant hi seria la norma, el decret, l'ordre que ho desenrotllaria, desenvoluparia aquesta idea. Bé, l'ordre 17/2015 és la que sorgís, la que ens dona, que és el document en el qual estem seguint-nos, ens donava 15 dies per a
sol·licitar formalment la subvenció, és a dir, el que ha comentat l'alcalde, escriure a la xarxa lliure, com molt bé va comentar Reníssim en el seu moment i com tot el pleno es va escriure. Bé, estem en aquest moment. El Departament Jurídic de l'Ajuntament de Canals deu d'emetre informe, com molt bé diu Andrés, sobretot quan hi ha un tema fiscal pel mig, també intervenció. I si informe, l'informe és el que diu. Jo resumiré ràpidament dient que l'informe conclou donant-nos a entendre una cosa que jo crec que tots sabem, i és que no tenim competències pròpies en aquest aspecte. Però com moltes altres hem estat elaborant i hem estat fent perquè entenem que és el bé general prevalís per damunt de vegades inclús la norma, encara que podríem encetar un meló en aquest tema, però que anem a deixar-lo a banda. N'hi ha un informe jurídic de l'Ajuntament que va en aquesta línia, tot i que sí que és veritat que deixa la finestra oberta, si l'heu llegit, al final de l'últim paràgraf ens diu allò de, però atenció, hi ha una ordre superior que ens diu que ens l'escrivien, per tant, molta il·legalitat tampoc tindrà. I després tenim un altre document que ens arriba avui, que és sobre el Consell Jurídic Consultiu, que és un altre informe jurídic, en aquest cas de superior, o sigui, supramunicipal, en aquest cas de la Generalitat, que sí que dona potestat o sí que autoritza per a que aquesta acció pugui ser presa com a competència pròpia. Per tant, ens trobem, resumint, amb un fet que jurídicament té dos informes. Estic intentant dir-ho el més per entendre-ho tots, perquè a mi també em costa entendre. Tenim un informe que ens diu que no tenim competències del tot per actuar, però en tenim un altre que és supramunicipal, del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, que ens diu que sí. Per tant, davant d'aquesta discrepància, òbviament, perquè també hem de nedar i cuidar la roba, com molt bé ha dit Andrés, jo crec que això ho hem de tenir tots, així crec que ningú vol fer ninguna alegalitat. Anem a basar-nos en aquest segon informe. Crec que la voluntat de tots és que aquests 116.000 euros que l'Ajuntament de Canals li suposarà escriure's a aquesta iniciativa, que vaig avant. Aquesta és la proposta que va avui damunt de la taula, que crec que ja tots després s'han posicionat ja clarament. Gràcies. Si algú... Té la paraula, Antonio Orellà. A veure, per remarcar el que ha dit el regidor de l'àrea, jo vull recordar a aquest plenari que en corporacions anteriors, governant el Partit Popular, governant altres partits, en informes en contra per part dels secretaris que han hagut en aquesta corporació, s'han pres decisions polítiques, perquè al final sí el que estem fent és prendre una decisió política que evidentment té que complir la llei. Estem parlant del compliment d'una matèria que evidentment és impròpia, de les antigues impròpies que marcava la llei de bases, però que tampoc ens impossibilita fer-lo. Per part de la secretaria és més un informe per a mi perfecte, però evidentment hi ha un altre informe que ja diu que sí que puguem fer-ho. N'hi ha que anar al fons, Andrés, n'hi ha que anar al fons del tema, i el fons del tema és que, si se'n recordeu, per unanimitat vam aprovar també sobre una matèria que era impròpia per a l'educació, la gratuïtat de llibres a proposta de moció d'aquest partit. Fa no massa també vam aprovar adherir-nos a la proposta que va fer les companys de Reníssim. Per tant, anem al fons del tema, i és que per fi la Generalitat està fent el que li toca, que és crear una xarxa de llibres, retornar la gratuïtat de llibres escolars, i per tant jo crec que nosaltres, com bé ha dit el company Requena, el que tenim que fer és adherir-nos, perquè és sobre el fons el que ens interessa. Yo lo veo perfecto, adherimos a esto, porque yo sé que hay una serie de vías, pero también tengo que recordar que también se aprobó por parte de todos los partidos políticos lo de los 25 euros de material, que tampoco se han dado. Eso también hay que decirlo, ¿no? Digo yo, hay que recordarlo. Y también a mí me gustaría que el equipo de gobierno pidiera a la Generalitat que adelantara también el dinero, no ponerlo al ayuntamiento. Moltes gràcies. Té la paraula, Ricardo. Sí, dir-li a Elia del Partit Popular que l'Ajuntament no fica 25, fica 66.
i que també l'ordre diu que els ajuntaments no pagaran fins que no se consignen ni se doten dels diners per part de l'autonomia. Bueno, per finalitzar, ens trobem davant d'un punt en el que el que es tracta és d'adherir-nos a una xarxa de llibres. Hi ha 2 informes. És possible que l'informe jurídic del Consell Jurídic Consultiu no tinc nau perquè ha arribat avui. Ha arribat bé. Para que conozcas, yo mismo, que solamente aquí en el ayuntamiento no conocía el informe. Sí, claro, digo porque lo digo que da casualidad que siempre llega el mismo día. ¿Entiendes lo que digo? Bueno, jo no sé si serà casualitat o... Jo penso que... el cas... el tema... Jo no estic en el tema és que tinguem dos informes, un que és favorable, que diu que no hi ha cap problema de poder fer aquesta actuació, i l'altre diu que és desfavorable, però inclús puntualitza que els veïns de Canals no han de ser menys que en altres pobles i per tant, ja que n'hi ha una ordre de superior rango que recomana l'adhesió, evidentment ens dona la porta oberta, com deia el Ricardo, d'adherir-nos i per tant la proposta és adherir-nos. Si algú no creu que és convenient que els nostres fills tinguin la gratuïtat dels llibres, és molt lliure de votar en contra o abstenir, no hi ha cap problema. Si us pareix, passem a votar i ja decidim. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Quan no hi ha més punts de l'ordre del dia, moltes gràcies a tots per l'assistència. S'ha la sessió.